Això era i no era un viudor que tenia 3 fills, en Pere, en Pau i en Joanet. Eren més pobres que un rupit i vivien de ses flors d'un arbre que n'estava tot carregat i el tenien davant casa seva. Sol sortint hi anaven, li coïen ses flors, emberenaven, a migdia en dinaven i al vespre en sopaven. I l'endemà de matí el tornaven a trobar tot carregat de flors. I les hi tornaven a coir i les s'empassaven fent ses 3 menjades. I així ho feien cada dia. Un dematí hi van i no troben cap flor a l'arbre. S'ànima els caiguent els peus davant aquella feta. I aquell dia hagueren de fer un dijuni mascle. Això és que en sa nit has vengut qualcú pegar-mos el salt. No tenim més remei que a nit roman un de nosaltres damunt l'arbre, la faltriquera plena de pedres, i en acostar-se a algú i provar-les de tocar les flors, pedra va i pedra ve, fins que ho dones les cames. Així ho feren. En Pere, que eres major, s'encarregà de guardar l'arbre el vespre vinent. S'omplí la faldriguera de pedres i se'n puja l'arbre com començà a ser fosca negra. Allà estigué tota la santa nit sense que ningú s'acostàs per res a l'arbre. I en Pere allà espera qui espera. Com l'alba comença a apuntar, s'entrega tris, un gegantot. Se posa a espipallar ses flors i se n'engolia uns budoixos que feien por. En Pere, que s'era condormit, en l'estabó que feia el gegant engolint-se ses flors, se deixondeix. Com se veu aquella faristea bordada a l'arbre, com se veu aquella faristea, posa massa faldriguera per etzibar-li pedra i altra pedra, però s'ha faradat, li aturà ses mans. El gegant, com ho repara, no fa més que pegar-li xuclada i el s'engolí sencer. Se passà llavors les flors que romanien i toca el corn de d'allà més redó que un poll i ben xarpat, tris, tras. Com en Pau i en Joanet sol sortint s'arrambaren a l'arbre i no trobaren ni flors ni en Pere, romangueren de pedra. Com prou hagueren hagut de raó de lo que podria ser i deixar de ser tot aquell cabarmoni, en Pau s'exclama: res, anit valeré jo en sa faldriguera ben plena de còdols i el primer que s'arrambi ses flors se n'anirà bufant com els moixos i no em tindrà ganes de tastar-les a ses flors. Aquell dia en Pau, en Joanet i son pare hagueren de tornar a ajunar. Arriba el vespre. En Pau s'omplí la faldriguera de còdols com el puny i com els 2 punys. I quan comença a fer fosca negra, se'n pujarà al sabre i allà espera qui espera que qualcú s'arrambàs i provàs de capussar-se a ses flors. En Joanet se posa també a la guaita un tros en fora per veure de prop aquell misteri i per ajudar en Pau en cas de casos. Passa una hora, passen 2, se fa mitjanit i res. Se fa la 1, se fan les 2 i res. Però comença a apuntar auba i s'entrega tris, tras el gegantot. S'aborda a l'arbre i bocinada ve i bocinada va. En Pau se treu un còdol de la faldriguera i l'encivella en el gegant. L'endivina un ull i li fa botí. Aquest gegant pega xuclada i s'engoleix en Pau. I se'n va en sull penjant i tirant un raig de flascomies d'aquelles calces en terreta. Va ser tan prompta l'acció d'en Pau de tirar la pedra en el gegant i del gegant a engolir-se en Pau que no donà temps en Joanet de fer res, ja que sense armes, en vestit gegant era posar-se una mort segura. En lloc de covardar-se gota, en Joanet forma el seu pla de combat. Se'n va a un ferrer, comana una bona fitora i li fan. Se'n va llavors a un violiner. Demana un violí bo. N'hi treuen un enfilall i cap li agrada. N'hi mostren un de raconat per vell dins una cambra fosca. El se mira de brinconta i diu: això és el que sé. El compra, el paga i li posa un cordam nou. Prova de sonar-lo. Justament hi havia unes quantes persones davant. I tot d'una que el sentiren sonar, totes balla qui balla com a trompitxos. Prova de sonar davant altres persones i també romperen a ballar com ferms de rifa. Fa la mateixa prova amb altra gent i dona el mateix resultat. En sentir els sons d'aquell violí,
Tothom se posava a ballar sense poder-se aturar. Bé, mos va, ja me servirà nit per divertir que el gigantot. Ja podrà ser que s'hi posi sa mà. Se'n va en Joanet a manllevar un pa per ell i son pare per passar aquell dia, i al vespre se'n pujarà al sabre en so violí i sa fitora, ben resolt a divertir-lo fort en els gegants, i provava d'acostar-se. Passa una hora, en passen dues, se fa mitjanit i res. Se fa la una, se fan les dues, se fan les tres, comença a apuntar auba i ras, s'entrega el gegantot, tris, tras. Llèpol dels altres de matins s'aborda a sabre, però en Joanet no li donà temps d'arribar-hi, perquè se posà a sonar el violí tot rebent que cuidava estallar-se. I heu de creure i pensar i creure que el gegantot ja romp a ballar i balla qui te balla. En Joanet aquí pega bot de sabre, pega fiturada en el gegant, que caigué tan llarg com era. En Joanet s'hi tira damunt i fiturada ve i fiturada va, i el gegant que no parava de dir: Ai! Som mort! No em matis, Joanet, no em matis! Heu-me els meus germans. Els me vaig engolir! Aquí moriràs de sa meva mà. No em fitoris pus! Veig 200 passes lluny d'aquí, per la banda d'on jo venia, i dins un enfony de paret veuràs una bossa, que els dobbers no s'hi acaben mai. Pren-la, jo la te don. En Joanet se n'hi va i troba aquella bossa allà on el gegant havia dit. La s'amaga dins la butxaca i troba el gegant que coix provava d'anar-se'n. Hola, estimat, ell és pret fem per anar-te'n. Ell no està en cabals, no, encara. El meu dos germans m'han de treure. Però si els vaig engolir, t'he dit. Ai, les tabares engolir, i no fosses estat tan pronta d'engolir-los. Jo t'he de divertir amb aquesta fitora fins que les mouràs trets. Ja s'hi acabó sense fitora, fitorada bé, fitorada va. Ai, dic, per amor de Déu, Joanet, no fitoris pus. Torna, per amor de Déu, en aquella paret on has trobat la bossa, i hi trobaràs un canyamet que en dir-li: treu del menjar al rei. Entreu a vola, l'estiu diu. En Joanet se n'hi va, troba el canyamet, el s'estoja i cap en el gegant perquè no li escapàs. No hi faltava gaire per escapar-li, ja se n'anava d'allà, coixeu. En Joanet li trenca el davant i li diu: és massa de jom per anar-te'n, home. Em manca molt encara per estar a cabal jo i tu. Encara no m'has tret els meus dos germans. Són els meus dos germans que jo vull. I t'he de donar en sa fitora fins que les mouràs trets. Però, Joanet, si t'he dit i redit que vos me vaig engolir, i com vols que els atrega? I t'he d'espidar en aquesta fitora si no m'atreus en Pere i en Pau ara mateix. I tot dient això torna amb vestit gegant i bones fitorades i ben a ferir que li pegava. El gegant aquí torna a caure de folondres tan llarg com era, i per veure si arribaria a passivar en Joanet li diu: per amor de Déu, no em fitoris por, Joanet. Torna en aquella paret i veuràs una cella i en dir-li: senyeta, du-me tal banda, i durà a l'acte. En Joanet se'n va en aquella paret i troba sa cella, l'agafa i cap en el gegant ben de pressa. Que me'n direu, ell el gegant, mentre en Joanet era a cercar sa cella, va fer de la garrapota per tocar soletes, perquè en Joanet no l'espidàs en sa fitora, com n'hi havia fetes ofertes, i ja el considerava més capaç de fer-ho que de dir-ho. Així com pogué, i coixeu, heu donat ses cames, i de d'allà, en Joanet, com tornant sa cella, el destriar un tros en fora, i va pensar: i què li han de fer a sa bestiota? Tanmateix, per fitorades que li doni, no me tornarà els dos meus germans que s'engolí. En canvi, jo tinc ses 3 penyores que m'ha hagut de donar per no colar la vida. I sobretot, m'apareix que estarà estona tornar a tenir talent de flors de sabre nostre, i que s'hi mirarà més en sopellar aquesta xuclada per engolir-se ningú en tot això. En Joanet se presenta a son pare en ses 3 penyores del gegant i li diu: Esquí mos espampolava ses flors de sabre era un gegant que amb una xuclada s'engolí en Pere i en Pau i no m'engolia a mi
perquè em vaig saber més. I m'hi he de donar aquestes 3 penyores que mos bastaran per bé per viure. Ara mateix ho tocareu en ses mans. Agafa un taburet i estén el canyamet damunt i diu: Canyamet, treu mort del menjar del senyor rei. I encara no ho hagué acabat de dir, com zas, compareix dalt aquell canyamet una platada caramull d'arròs engrogat, que ell dos els vengué tan just per los acabar. En Joanet se posa a treure diners de sa bossa del gegant, tot or i plata. En treu una partida de grapades, els adona son pare i li diu: I estau d'aquí i ja tornaré dins un quant mesos i vos no dura més. Aquí en Joanet li estreny cap a la ciutat del rei. I arriba i lloga un gran casal davant cau rei. I si el rei donava del moin en els pobres una treseta, ell en donava 2. I si el rei donava un sou, ell en donava 2. I si el rei donava una pesseta, ell en donava 2. El rei s'entem i ho prengué molt tort, però no sabia com havia de capturar en Joanet. I pensa qui pensa l'home com s'ho faria. En Joanet sovint se passejava per davant cau rei, i la filla del rei, que guitava per una finestra per velar-lo, i allà vel·la qui vel·la. Però tot era de bades. A la fi componen el rei i la filla de convidar-lo a dinar, per veure si així l'esplugarien per aclarir com s'ho feia per tenir tant de dobbers. El conviden, en Joanet s'hi presenta i hi dina, però ni el rei ni la seva filla en pogueren treure res en net. El rei i la reina se'n van a passejar i deixen tota sola la seva filla i en Joanet. Aquell la convida a anar a fer una volta i ella diu que sí. Se posen damunt la sella, en Joanet davant i ella darrere. A on vols que anem? Dalt la muntanya més alta. A la celleta, si mos hi dus tot d'una. I heu de creure i pensar que aquella celleta pren el vol i amb un santiament ja els detengué a la cucuia de la muntanya més alta. S'hi passegen una estona i la filla del rei demana a en Joanet: I com és que ten tant de diners que te tances a fer el doble del moina que mon pare, que és el rei? Com és? Veus aquesta bossa? I li mostra la bossa que hagué del gegant. Sí que la veig. I d'or diners no s'hi acaben mai. I què en direm d'aquesta sella que amb aixencar-s'hi damunt i dir-li celleta d'una tal banda, tot d'una t'hi du? Escolta, i que no mos convendria berenar una mica? Prou. Però i on t'has de cabussar dalt aquesta cucuia? Ara mateix ho veuràs. Se treu el canyamet, l'estén damunt una pedra plana i diu: Ala, canyamet, treu mort del menjar del senyor rei. I encara no ho hagué dit, com zas, compareixen damunt aquell canyamet 2 coques bambes, un pot de confitura de prunes de frare i un botilet de vin blanc. La filla del rei roman de pedra, badant uns ulls com un salers. En Joanet li dona una coca bamba i li buida mig pot de confitura damunt. Ell pren per ell l'altra coca i la confitura que quedava. I tot dos ruega que ruega, fins que en Joanet mesura un tassó de vin blanc, el reset a la filla del rei i se'n mesura un parell i tot dos glac-glac el sacalen billo-billo. La filla del rei feia 1000 alabances d'aquella coca bamba i de la confitura i d'aquell vi. Deia que no havia tastat cosa tan fina mai. Conversa qui conversa, de 1000 coses. Ella li diu: Escolta, Joanet, i que tanmateix fa molt de temps que t'han esplugat. Més d'un any? Qui m'ha d'esplugar? Mon pare. Res. Poses cap damunt la meva falda i ara mateix t'esplugaré. En Joanet ho fa així i ella ja és partit d'esplugar-lo. I espluga qui t'espluga. Amb allò en Joanet s'adorm, com sol succeir en els que els espluguen. Com la filla del rei el veu adormit de tot, li posa a poc el cap en terra, li treu de sa butxaca sa bossa i el canyamet, s'aixanca dalt sa sella i diu tot a rebent: Celleta, du-me cap mon pare. I ja ho crec, la celleta pren el vol i zas, la filla del rei ja fonca a casa seva. Conta son pare i sa mare el pas d'en Joanet i sa feta d'ella, i el rei i la reina ben contents. En Joanet s'arriba a despertar. No veu ni filla del rei ni sella, ni troba dins ses butxaques el canyamet ni sa bossa. Mal llamp ses dones. Ja la m'ha fet aquesta polissona. Més me'n manejar per a ser més fiat. Ara he de veure si prenc sa revenja. En Joanet se posa ses cames en el coll i emprèn sa davallada d'aquella muntanya dient: No hi tenc cap feina per aquí dalt, sobretot per aclaparir sa filla del rei.
No haig esperar-la per aquí dalt. Se'n guardarà com de caure, de deixar-s'hi veure. Davall aquí davall d'aquella muntanyassa, hagué de mester tot un dia per arribar baix. Sense saber per on havia de prendre, pren cap en el sol i de d'allà. Caminaràs i cap en van te faràs. Passa per devora un grandiós pomeral en ses pomeres que cuidaven esbrancar-se de carregades de pomes que estaven. En Joanet s'aturà a mirar-les una estona i al punt passa Sortolà que feinejava per dins el pomeral i que diguent en Joanet: Què trobau d'aquestes pomeres? Què he de trobar? Que no n'havia vistes mai de tan carregades de pomes. A dir, s'hi ha penjat un bon esplet. En Joanet li vengueren ganes de tastar aquelles pomes que verdaderament feien menjera, i més aún que anàs panxa buida com hi anava ell. I digué a Sortolà: Escoltau, i què em faríeu pagar d'una penjada de pomes? Si només se tracta d'una penjada, la podeu pagar en voler i anirà de franc. Sí que m'hi feia ben content, perquè si us he de ser franc, ara per ara només tenc el doble de sa panxa, perquè una traïdora de dona m'ha pres a sa bossa que hi duia els diners. I vos, que estava per bèstia? M'ha anat en traïdoria i m'ha deixat com un jonc de fulles. Ja vos asseguro que me valdrà per vegada. Res, si heu de pegar sa penjada de pomes, ja podeu ser partit. En Joanet s'acabussa sa pomera que tenia més a prop i dassa, pomes i més pomes, i no li havia pelat-les, en sa clovella els trobava més saboroses. Sobretot vos asseguro que en Joanet se n'atipà de pomes. Allà fonc una penjada orba. A Sortolà en Joanet li caigué en gràcia. I més que l'home s'ha posat a lavar-li aquelles pomes, fins en el punt de dir-li: Mai n'havia menjades de millors i de més saboroses. Estic segur que en el món ja no n'hi ha de més bones. Vos diré, jo en tenc dues de pomeres que no les mostra ningú, que en fan unes de pomes que tenen una virtut mai vista. I quina virtut és aquesta? Jo vos ho diré. Una d'aquestes dues pomeres fa una casta de pomes que qui en menja una li surten dues banyes i n'hi surten tant de parell de banyes com pomes d'aquelles menja. I ara no n'heu de verbes? Verbes, m'heu dit. Ara mateix podem fer les proves. Vos donareu una poma d'aquestes i veureu que d'aviat vos sortiran els dos banyons, que al punt seran dues banyes d'aquelles. A poc. Jo no he de menester tals creixulls de veure el cap ni a l'altra banda del cos. I de fora avall? Bé, i l'altra pomera que teniu reservada, quina és la virtut que té? I jo us ho diré. Que aquell qui li ha sortit un banyam de resultes de menjar una poma de la primera pomera, si en menja una de la segona, fent una rialla fresca, li cau el banyam. I aquesta m'és vera? Passa de vera. A en Joanel li vengué una idea com sentia allò, per recobrar per via d'aquelles pomes el canyamets, la bosseta i la celleta que la filla del rei li havia soupades. Escoltau, si vos me volíeu vendre, espera un parell d'aquesta casta de pomes, tenc coratge de tornar a arribar a la bossa que aquella dona me feu salvatge, com vos he dit. Res. I vos més les pomes que necessiteu per fer aquesta tibada. Vos diu bé la cosa, me donareu el que trobareu, baix de la vostra consciència. No vos diu bé, jo per de les pomes, que tan ric seré si les me pagueu com si no les me podeu pagar. Germanet, vos parlau com un llibre i demostrau tenir molt bon cor. A mi me bastaria que em deixasse un quen de cada casta de pomes de queixes. Aquí Sortolà se'n va en aquelles dues pomeres, cuia cada una un quen de pomes i els adona en Joanet. En Joanet, com si hagués tingut foc dins les sabates, toca soletes cap a cau rei. Arriba a la ciutat i ja se posa a passejar-se per davant del palau, cridant com un desesperat. I compra pomes! Ses pomes més bones i més saboroses que ningú n'ha mai hagi vistes! Hola, qui les me compra! Si no feia via, no hi serà batent! Una criada de cau rei ho sent i se'n va corrents a la reina, que anava bruixada per ses pomes bones, i li diu: Senyora reina, un home que passeja pomes així i així? Vés a comprar-les-hi, costin lo que costin.
Aquella criada se'n va en aquell de ses pomes i li diu: Germà, i que en duis moltes de pomes? 2 me'n queden. 2 només. Idò, què vos figureu? No us deia jo que si no fèieu via no hi seríeu a temps. Res. Què voleu de ses pomes? Una pesseta de cada una. La criada munyí ses 2 pessetes, en Joanet li dona ses 2 pomes i la criada corrents a dur-les a la reina. Quan la reina les veu, crida la seva filla, en prenen una per hom, les trobaren garrides de tot i amb una oloreta que deixaven anar. La reina i la seva filla no pogueren estar que no les donassin clau. S'hi aborden en ses dents i rac a rac, bones bocinades. Com n'hagueren pegades un parell, se començaren a sentir cosa per la closca. S'hi duen sa mà i s'hi troben 2 bonys que creixien. Què me'n direu? Aquells 2 bonys al punt ja no foren bonys, sinó banyons, i de banyons tornaren banyes com ses d'un boc. Com se veren amb aquell companatge d'altes cap, perderen ses colors. Ses cames les feren figa, ses barbes les prengueren estrot, tot el seu cos se posà a tremolar, i no tingueren altre remei que colgar-se. Van a corrents a dir-ho al rei. El rei, com veu allò, roman aborronat. S'hagué de seure per no caure en terra tan llarg com era. Criden els metges més famosos de la ciutat, que tot d'una compareixen. I com veuen ses malaltes, se'n fan creus. I acabaren per dir que no hi veien altre remei que serrar-los aquell banyam. Amb això en Joanet s'avés de metge i ja és partit a passejar-se per davant cau rei. I la gent comença a dir: Un metge nou. Arriba a orelles del rei i el rei el crida. Se presenta aquell metge, el fan entrar a veure ses malaltes. Se mira bé i diu: Comencem per la senyora reina. Àlida, ja pot ser partir el senyor doctor. Aquí el metge nou se treu una poma de sa butxaca i diu a la reina: Per curar-se i que li caigui el banyam, es mengi vostra real majestat aquesta poma, fent una rialla fresca. La reina ho fa així, se menja aquella poma i menjant aquella poma el banyam, zas, li cau en sec. No vols dir res si va estar contenta la reina de veure's sense aquell farès companatge d'als de closca. Botava d'alegria. Ara anem a sa filla. És per de més anar-hi. Què vol dir, es per de més? Vol dir que he acabat de la medicina. Idò, anar una d'una més? És massa enfora i massa perillós. La filla del rei ho sent i diu: Doneu-li aquella bossa que els dobleres no s'hi cabin mai, aquell canyamat que en dir-li treu del menjar del senyor rei en treu, tant en vulguin, i aquella sellata que em posar així damunt i dir sellata d'un metal band de tot d'una i dur. Donen aquestes 3 coses en el metge nou, ell pren sa bossa i el canyamat i se posa dalt sa sella i diu: Selleta, du-me que nostra! Sa sella la hi du. Trobar son pare viu i amb aquelles 3 coses, sa bossa, el canyamat i sa selleta, i son pare se donà una gran vida, manant-se'n son pare lluny, ben lluny, que el rei no el pogués aglapir. El rei i la reina se moriren del disgust i de la pena de veure la seva filla amb aquell grandiós banyam, que bé li serraven però li tornava a brostar. La corona passà a ella, però no se pogué llevar mai el banyam, i per això sempre li digueren la reina banyuda. Encara deu ser viva si no s'és morta. Déu n'alliberi tota criatura nada d'un present i de vet sa closca. Amén.